¿A dónde vas, amor? Con tu cara inocente y un guiño insolente. Quins records et porta aquest barri de Sant Antoni? Com era aquí la vida als anys 40 i 50? Abans la gent s'estimava entre si. El botiguer aquest era íntim amic del de la cantonada. La senyora que venia a Cistell era íntima amiga de la meva mare, per exemple. I baixàvem els nanos, estàvem sempre pel carrer, al pati, allà em descarregava les patates, les verdures. Allà era el nostre refugi. Jo era un manxón, un altre del Tuala. I de fet, quan vaig ser gran i vaig conèixer el manxón de debò, li vaig explicar. Jo era un manxón quan era petit, nen, jo era tu. No potis! Perquè era molt simpàtic, aquest home. I així passava una estona, tota la pandilla jugant al carrer. Saps tocar molt bé la trompeta, també el violí, però en canvi vas decidir canalitzar el teu talent a través de la veu, una veu trencada, molt reconeixible. Què has volgut transmetre a través d'ella? A casa meva la música estava sempre doncs, en primer lloc, que el meu pare era músic, i volia que algun dia pogués arribar a ser com ell, no? Que hagués dedicat a la música. La música va ser pel meu pare, però la cançó era la meva mare, que em feia cantar sempre. Sempre tenia la mania que el meu fill sonava a cantar. La va encertar. Del que té. Perquè em feia anar a cantar doncs, a tots els concursos. I sempre guanyava jo, clar. M'ensenyava les cançons més difícils que hi havia. I els altres cantaven encima de les muntanyes, tenen i jo cantava Campanitas de cristal, tra-ba-ba-ra-ba-ba-ba-ra-ba-ba-ba. Moltes coses. L'únic que li he pogut donar a la meva veu és el sentiment, que és l'únic que m'ha importat. Com a veu no és una veu que diguis que és maca aquesta veu, més al contrari, no? Però, en canvi, el sentiment que he tingut jo, que tinc jo, difícilment es pot igualar. Vas adoptar el nom artístic de Django en homenatge al guitarrista de jazz Django Reinhardt. De fet, ets un amant del jazz. Com és que et vas decantar, però, pel bolero, el tango i la cançó romàntica? El tango és ben difícil de cantar-lo i la gent que s'atreveix a cantar-lo sense ser del Río de la Plata ho fan generalment bastant malament. Si falta allò, aquella manera de poder expressar. I jo ho he pogut aprendre bé. He cantat molt de tango, he cantat... Nostàlgia, s'ha de ser una bogeria. Quiero emborrachar mi corazón para pagar un loco amor que más que amor es un... Pues això és un dels tangos macos que hi ha. El bolero també és una part que el porto molt a dins i m'he cantat molts. Doncs. Tot el que més són cançons romàntiques i jo he sigut sempre una persona molt sensible, molt romàntica. Quantes parelles s'han enamorat amb les teves cançons? Em sembla que ets responsable de molts matrimonis. Sí, la veritat que m'han parat molt per dir-me això. També en deuen haver parat alguna vegada per maleir-me els ossos, no? Que després de lo bo ve del dolent. I tu personalment, com l'has viscut l'amor i la relació amb les dones? No, bueno, he tingut senyores que han valgut sempre la pena. Si no, no han estat al meu costat. I dones que m'han estimat amb vitalitat. Estimar encara que de vegades les rebenteries. Quan et dones la volta a la cantonada et dius, hosti, com l'estimo aquesta dona. Per tot lo bo i tot lo dolent. Genial poder estar enamorat sempre. I s'ha d'estar d'aquesta manera, perquè si no, la vida no té gaire sentit. Acabes de presentar el teu nou single, El Cantante, només a través de Facebook. És la primera entrega del teu futur disc. Després de més de 50 discos editats, què caracteritzarà i què distingirà aquest nou treball? Parlant de coses meves, de la meva història, de la meva música i de coses que m'han passat a la vida i també de coses d'amor, clar. Si jo no canto l'amor, no li canto a res. Sobretot aquesta cançó és una cançó que diu no em demanis que dimiteixi de tot el meu, que és la música. Que la música és precisament la meva vida. Haig de morir aquí cantant. Aquí de pie, que diu. Ens pots avançar una mica com sona aquest Cantante? Sona bé. No me pidas que dimita, que la música es mi vida y moriré aquí de pie. Aquí de pie.